Avui parlem de cultura a la ciutat que ens espera amb la Rosa Carbonell, una persona que en sap moltíssim de cultura a peu de carrer, de cultura des d'un punt de vista comunitari, de cultura amb sentit crític. La mirada de la Rosa Carbonell apunta en tres direccions: cultura, quilòmetre zero, equipaments de proximitat amb tot el sentit crític i poder lligar l'àmbit social, l'àmbit de la salut amb l'àmbit cultural. El primer dels objectius és canviar els hàbits de consum cultural i centrar-nos en el consum cultural de quilòmetre zero. Això vol dir no només comprar a la llibreria del nostre barri o ciutat, importantíssim, anar al teatre, al cinema del nostre barri o ciutat, no només això, sinó també escoltar els creadors i creadores del nostre territori. Ara més que mai tenen moltes coses a dir-nos. El segon dels objectius o grans canvis és tenir oberts al màxim els equipaments culturals de proximitat. Ara més que mai és important perquè hem de ser capaços de construir memòria col·lectiva sobre això que ens ha passat. I ho hem de fer des d'una mirada crítica, des de l'esperit crític. Això és possible si ho fem amb una mirada transversal a través de la creació artística i dels espais culturals. El tercer dels objectius a assolir és treballar perquè el diàleg entre el sector social, de la salut i cultural sigui possible. Aquests tres sectors han de treballar, han de tenir un diàleg intersectorial perquè ara més que mai sabem, ja ho sabíem abans, però ara n'hem fet una comprovació molt empírica, que la cultura, la creació artística incideix d'una manera molt positiva en el benestar de les persones. Necessitem que aquests tres sectors treballin conjuntament, que la cultura estigui present en l'atenció primària de les nostres ciutats, perquè ara més que mai necessitem que recuperin alguns sectors de la nostra societat, com és la gent gran, com són els infants, com són els joves, com és el sector sanitari, que han passat per una experiència, en alguns casos, molt traumàtica, i el treball intersectorial entre aquests tres àmbits pot incidir molt positivament sobre la seva recuperació.